to travel and dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Dream to travel and dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. I arribem a la darrera etapa del nostre viatge. Des de Vitòria travessem el comtat de Treviño, que pertany a la província de Burgos, i la serralada de Toloño, que ens ofereix una vista espectacular de la Rioja Alavesa. Somiatruites, benvinguts a La Guàrdia. Somiatruites, estem a La Guàrdia, un dels pobles més bonics d'Espanya. Està a la ruta de la com es diu? De la Rioja Alavesa. I ara anem a veure el pòrtic de l'església, que és una virgueria. Segur, ara ho veurem. Ho veurem. Aquest pòrtic tan espectacular es va construir a finals del segle XIV, tot i que la pintura, o policromia, si ho volem dir bé, és de 300 anys després, del segle XVII. I la figura central és la Verge Maria, però no cal que busqueu a Sant Josep, doncs no hi és. I al segle XVI, per motius desconeguts, es va fer una mena d'afegit que servia per tancar el pòrtic. Aquest fet ha estat clau per a que l'estat de conservació sigui tan bo. La Guàrdia són bàsicament 3 carrers, tots molt xulos, plens de bodegues que es poden visitar, fan visites guiades, tavernes i molt d'ambient, la veritat. I la darrera visita d'aquest viatge és el celler El Fabulista, que té aquest nom perquè està situat sota el Palau del Samaniego, on va néixer l'escriptor satíric i fabulista Félix María Samaniego, allà pel segle XVIII. Estem a la bodega El Fabulista. És l'única que es conserva a La Guàrdia, a les grutes de sota terra. I és molt interessant veure-ho, explicant tot el procés de fabricació del vi, tot artesanal, i és una visita guiada que costa 2,5 €. I al final, evidentment, hi ha una cata.
que ja no són així. Bon dia, somiatruites! Estem a Ollón, un poble d'Àlaba, de la Rioja Alavesa, amb àrea d'autocaravanes gratuïta. I avui és el darrer dia a Euskadi, al País Basc. Tornem ja cap a casa. Tenim per endavant 500 quilòmetres aproximadament. I bé, espero que us hagi agradat aquesta sèrie de vídeos i penseu que teniu més informació al nostre blog. I recordeu, Dream Travel Dream, somia, viatja i somia. Fins aviat! I si voleu saber quan ens hem gastat en aquest viatge, aquí teniu tots els detalls. I al proper vídeo ens anem d'escapada per la Catalunya Nord, on coneixem persones amb qui compartim llengua i història. Us hi esperem! 7 hores per coure les peces. Per posar a poc a poc.